23:48, el tampoc a les 12. Ja estic aclaparat per problemes personals, econòmics. No tinc gas per tirar endavant. Estic cansat. Em sento vell. Per això decidit acabar aquí. Però no passa res. Me'n vaig amb la meva mare. Persones que m'heu estimat com estimeu, perdoneu-me, però necessito descansar. És que m'ho dieu, que em deia la mama, quan jo li deia, si no m'heixes et moriràs per allà. M'és igual, jo vaig el mateix. M'és igual. Em vaig amb la meva dolça mare. Podria dir noms de dones. No en diré cap. O sigui, en diré un. Esperança. La mare de la meva filla. He patit molt per culpa meva. De res més. Vull descansar. Ho enteneu, oi que sí? Aquí s'ha acabat. Acabant-me una copa de cava. Acabant-me una copa de cava. Amors meus. Nos veremos en el infierno. Y no me queda de tener grabación ni de tener vida. Gracias por todo.